Cantautó Uruguayá. Bilbao, 14 de mayo del 2007, historia clínica. Paciente de 42 años sin antecedentes personales a destacar, que acude a consulta para valoración de dolor y limitación funcional a nivel del pie derecho. Acostumat a saltar-se el guió, Jorge Drexler va decidir ahir a última hora començar el seu concert a Barcelona amb un tema inesperat. A Bilbao, una de les ciutats on ha fet parada en aquesta gira, es va lesionar el peu dret. I ara, del relat milimètric del quadre clínic, n'ha fet una cançó plena d'humor. Acabava de començar i ja s'havia ficat el públic a la butxaca. Fractura de escafoides tarsial derecho. 2 meses de escayola, 2 semanas sin ella. El títol del seu últim disc, 12 segundos de oscuridad, sonava ahir a ironia en una ciutat que està 3 dies a les fosques. La seva, però, és una foscor desitjada que l'ha acompanyat en moments complicats. El disco habla de otra oscuridad, ¿no? Habla del intervalo de luz entre dos luces de un faro, el intervalo de oscuridad entre dos luces de un faro, y habla sobre todo de un periodo de reflexión en la vida de una persona. En aquest treball, Drexler diu que ha descarregat dubtes i incerteses d'un període emocional difícil i una vegada més ha aconseguit extreure poesia de la complexitat de la vida. Lo que dolería por siempre ya se desvanece. Ah, la vida es más compleja de lo que parece. Totes les entrades esgotades i el públic corejant les cançons, un cop més ha quedat...